lloc. Vinga, aquests aplaudiments, eh? L'Amanda Arenas. Amanda! Hombre, molt bé! Campiona, dona el premi a l'Isabel, perfecte. En segon lloc, la Júlia Gómez. On és la Júlia? Ui, porta la samarreta customitzada i tot, eh? Mare de Déu, això és professional, eh? Molt bé. Felicitats. Molt bé, felicitats. I en primer lloc, la Zahara Pérez. A Zahara on ets? Oh, oh. Quin conjunt. Vine aquí, Zahara, corre. Que has quedat campiona. Molt bé. Amb aquest look no m'estranya, eh? Molt guapa. Vinga, foto.